Molt bé. Fresqueig, fresqueig. Fresquets, però bé, no? Molt bé, molt bé. La veritat que veure l'avinguda amb tot aquest muntatge ompli, no? El que som empresaris, els que treballem en això, la veritat que ompli participar d'això. Conta'ns on tens l'estand. No, nosaltres no tenim stand No? perquè som una indústria, estem ubicats en Alzira, som de Teslinka, ens dediquem a la replegada de roba usada en contenedors en via pública i encara que no estem ubicats, tenim contenidors tant a una punta com a l'altra de l'avinguda i bé, participem de l'Associació d'Empresaris d'Alzira. Bé, conta'ns entonces quina és la llavor exactament. Vosaltres poseu diguéssim, aquestes caixes, no?, on la gent pot depositar aquestes prendes que ja no utilitzem. Correcte. Quin és el procediment? Sí. En Teslinka el que fem és un procés de circularitat textil, de reciclatge tèxtil. Aleshores tenim contenidors en la via pública en diferents municipis arreu de la Comunitat Valenciana i el que fem és arreplegar el residu domèstic de roba i calçat usat que la ciutadania es desprèn. Ara que ve el canvi d'armari, els contenidors es plenaran i en això el que fem és un tractament del residu. Valorem, segons la jerarquia de residus, el seu tractament per a gestionar-ho. Allò que pot ser usable o no usable i en base a això fem un procés de reciclatge posterior. També produïm gas de neteja a nivell industrial per al subministre d'empreses a nivell arreu de tota Espanya i en el mercat internacional també. I ens dediquem a aquesta gestió del residu tèxtil que a voltes és desconegut, no? Es treballa molt el plàstic, el paper, el cartó, però el que portem tots vestits, això poca gent ho treballa, no? Jo penso que cada vegada som més conscients de la importància del reciclatge i s'està posant també un poc de moda ja en alguns llocs i aquesta forma de reutilitzar les prendes, de donar-li una segona vida i, per què no, més de 2 i 3, de reconvertir, no? Estem abocats en la fast fashion, no? Sense voler, el model productiu, el model de consumisme ens fa comprar prendes de roba per 2 euros en perxa inclusive. Aleshores, clar, el volum del residu que es genera és tremendo i se necessiten de gestors autoritzats, com la nostra empresa que porta així en Alzira vora 80 anys de treball en este sector, per a gestionar aquest residu que és el residu oblidat. Te comentava que el plàstic, ostres, ecoembes, ecovidre, coneguem el ciclús de vidre, però de la roba no en sentim parlar o no es sap. Aleshores, és un residu que s'ha de gestionar conscientment i, òbviament, sempre intentar aprofitar, allargar el cicle de vida útil, que se li diu, allargar el cicle de vida útil de la roba, però també donar-li aquesta reciclabilitat que se li ha de donar. Podríem parlar de xifres, perquè me pareix molt interessant. Quina quantitat, quants quilos de roba podeu, no sé, per exemple, al mes, a la setmana, com ho comptabilitzeu? S'arreplega tot el que s'arreplega dels contenidors, es deposita en la fàbrica nostra i ahir es pesa tot el que se va entrant. Però per a que te facis una idea, tenim estudis determinats que per habitant any en Espanya es depositen entre 12 i 18 quilos de roba usada en abocadors. Nosaltres el que fem és previndre que aquesta roba entri en un abocador controlat. En els abocadors controlats, avui per avui, està en el millor 200.000 tonellades de prendes de tèxtil i sols s'està replegant un 10%. 120.000 tonellades de roba usada s'està replegant de forma separada, de forma fraccionada, en la via pública. Aleshores, hi ha molt de tèxtil que treballar i molt de tèxtil que arreplegar, que recollir, que gestionar, i això sols passa perquè els municipis confien en empreses com nosaltres que puguen depositar, que puguen instal·lar contenidors en la via pública per a fer aquesta gestió d'arreplegar del residu i fer-li el posterior tractament, no? És una forma també de contribuir amb el planeta, no? Correcte. Totes aquestes emissions baixarien si nosaltres fórem més conscients de que no necessitem tantes coses per a viure, no necessitem tanta roba. Podem anar a la moda, en prendes reciclades. Igualment, sí. I, de fet, hi ha en moltíssimes capitals molt importants de tot arreu. Per exemple, en Londres és algo que està a cada racó, no? Sí, així en Espanya no estem conscienciats de la roba de segona mà, que es diu, no? Ara comença entre la generació més jove a estilar-se el fet de poder gastar prendes usades,
perquè sembla que són vintage, no? I això pues, sembla que ha vellís, però és cert que en cultures com la de Londres, països del nord, no? D'Europa, Londres, Amèrica, o inclús Finlàndia, Alemanya, allí sí que s'utilitza molt la segona mà, però així en Espanya encara no estem conscienciats en aquest mercat. És de veres que és un mercat que s'està introduint cada vegada més i que aspirem i que creguem que arribarà per a quedar-se, perquè els volums de gestió de roba és tant que si no allarguem el procés de la vida útil, no?, que se li diu, d'eixes prendes, pues és que és impossible gestionar per la multimaterialitat que té la prenda i de més. Te podria contar molt més. Pedro, un últim missatge per si estem a casa ara canviant l'armari i no sabem on deixar aquesta roba. Com es diuen aquests contenidors que teniu per a que la gent que ens està escoltant pugui saber on té que anar? Sí, els contenidors estan ubicats en Alzira, arreu de diferents punts, en els punts nets, que se diu, al costat d'altres tipus de contenidors, no?, de la bateria de contenidors. Són contenidors blaus, en Wipi, en una mascoteta, no?, un dibuix que té, i ahir hem de depositar la roba i el calçat usat, que fruit d'aquest canvi d'armari que anem a fer, pues, no anem a gastar més, se'ns ha quedat vella, se'ns ha quedat gran o xicoteta, i bueno, pues, abans de tirar-ho a l'abocador o tirar-ho al contenidor de la fracció resto, no?, per favor, posen en bolses tancades en aquests contenidors, perquè així estarem reduint les tasses de vertido, no?, a l'abocador controlat i estarem contribuint pues, a fer una Alzira, en aquest cas, més neta. Prenem nota i moltes gràcies, Pedro. Gràcies a vosaltres.